Què tal? Benvinguts a Desti a la taula. Avui, ací, al Prado, una mítica plaça al centre de la ciutat on trobem el Mercat Bar, un restaurant que ens va fer un plat molt típic i tradicional casolà, i ahir dins ja està Pere preparat per a rebre-nos. Anem cap a dins. Pere, bueno, ja estem ací, en esta barra inconfundible. Quan venim al Mercat del Prado sempre ens fixem en la barra que hi ha ací a mà dreta perquè és molt típica. Tot el món sempre està ací prenent tapes, prenent un vermut, un vinet, i és que ací tenim una oferta increïble, no? Sí, bueno, és la idea, és el punt de trobada més cèntric de Gandia, no? És un lloc emblemàtic, és una plaça peatonal. I envejable. Bueno. I la veritat que sí, estic molt agraït amb la gent respon molt bé, i també l'emplaçament és algo molt bonic, i la veritat que sí. Bueno, a més m'han dit que tireu la cervesa, els que millor la tireu de tota la vida. Ho intentem. Fem el que podem. Bueno, i en el tema gastronòmic també tenim una varietat, com podem comprovar, sobretot especialitat en coques, que sou un poquet així varietes, no? Sí, som molt cabut en aquest sentit. La meva cuina és una cuina tradicional, és una cuina de mercat, una cuina de tota la vida. Com bé has dit, fem coques de dacsa, fem coques d'oli, de pasta bona. És un poquet portar a la gent els sabors d'abans, no? De l'espencat d'abans, de la gamba amb bleda, de la coca tradicional, aquests plats que, i també, sobretot, la gent estrangera ho agraeix molt, perquè venen de fora, què és això de la coca de dacsa? Bueno, és com un taco valencià, has d'explicar-li un poquet perquè no saben per on van. Però sí, la gent ho prova, tasta sabors, ja eixim dels típics plats fast food de més. És una cuina que m'empenya molt en que siga sempre algo casolà, sempre que siguin aquests sabors casolans, aquests sabors de sempre. I això és el que intentem. Exacte, les iaies, exacte. Jo recordo estar a la cuina en ma casa, en la meva iaia, ella pastant la coca de pasta bona, jo intentava fer igual, era impossible, per supost, jo no sé què li ficava, però era impossible. Mai ho sabré. I al final la cuina és això, no? Jo penso que la cuina ja no sols són sabors, també són records, també són vivències, de quan eres menudet, de quan estàs d'estat, i intenta portar aquesta cuina que jo sé que a la gent en un punt de trobada com este, ja el dic, així és l'enganxe, així vens, és el punt de trobada, bueno, em queda per anar a sopar a X, molt bé, vens així, bueno, i si sopem així, pim, pam, ja t'ha menjat. I així te quedes. I així el quedes. I no menjant mal, precisament. Pere, un xic com tu, de Beniopa, de tota la vida, com se li ocorreix clavar-se en els forns? I, a més, en un lloc on la gent ve massa, pràcticament, en un lloc tan freqüentat, no? Bé, bueno, mos hem dedicat tant la meva dona com jo tota la vida, el meu soci Vicent, que ara no està amb nosaltres ja, però en un principi sempre hem treballat, no?, en hosteleria, en hotels, en restaurants, en llocs de menjar per emportar i demés. Ho ha viscut tota la vida, no? Sí, i al final van dir, mira, mos tirem al bou. Van veure l'oportunitat, vaig ser l'oportunitat i van dir, ara és el moment, tinc que fer alguna cosa meu, tinc que realitzar-me com a cuiner, i és l'oportunitat perfecta, portem ja 6 anys, estem desvanits, la veritat, i bueno, i el que queda. I estic comprovant, a més, que teniu molts veïns alrededor, molts companys de restauració i també la Fira Mercat, que la tens ací al costat, és a dir, sempre hi ha gent a este punt, no? La veritat és que quan vam agarrar el local estava un poquet més, el mercat no estava en totes les tendes obertes, tal qual, però ara mateix em sent supercontent perquè han obert nous locals. Com bé dius, tenim els companys exemplars, tenim a Guerola al costat, on pots agarrar encurtits, que sobra la qualitat, tot el món sabem qui és Guerola. Tenim a Ramiro, que bueno, más de lo mismo, tenim una pastisseria al costat, on podem també tal, que complementa a la cuina que jo faig, una cuina de qualitat. Estan obrint locals al costat de cuina japonesa, de cuina mexicana, està agarrant força el mercat, i això és una cosa que la veritat, després de la pandèmia, tot el món es va emocionar un poquet i tal, però ara pareix que va agarrant el vol la cosa i està transformant-se en el que tot el món al final en Gandia voldria, no? Un mercat de qualitat, un menjar de qualitat i un lloc on anar a prendre una tapa, un vinet, un vermut, el que siga, i en condicions. I a més a més, negoci familiar, és a dir, tens la teva dona ahí, està tot controlat. Què faria jo sense ella? Ella controla més el servici de barra, el servici de cambres i demés, i jo em dedico més a la cuina. Bé, som un equip inseparable, ens entenem. Sí, som el zipi-zape del mercat. Exacte, molta gent diu, no claves en l'hosteria, en la família mai, la família val. Bé, en el meu cas, de moment va molt bé i estem fent
I estan de lo millor possible. Sí, estem molt contents. Pere, jo anava a preguntar-te quin plat me vas a fer, però és que coneguent-te, sabent d'on vens i la trajectòria que tens, ja vist. Com no podia faltar en, una tradicional, en un tradicional sopar, en la falla, en els amics, en les festes dels pobles, dels barris, com de Beniova, per exemple, un bon conill en gambes i en tomaqueta, no? El conill en gambes el fas per una senzilla raó. Jo quan era nano, tornem a travegar el que quan era nano, sempre són vivències, no? Me'n recordo d'anar al Barreno. Barreno, mític, bar de Beniova emblemàtic, i a la senyora Pepa. La senyora Pepa... Mos feia uns... Bueno, tu ho saps. Bueno, ja t'he dic. Jo me'n recordo d'anar al bar i coles de gent, conill en gambes. I jo pensava, què és això del conill en gambes? Com? Jo era xicotet, no? Què és això del conill en gambes? Com una gamba? Peix i carn, això, tal... Hasta que va ser un poquet més major, ja vam anar a provar a dir, home, ara entenc l'arribada de gent que no ve així. No saps el que m'ha costat? I així n'hi tot. No me l'ha donat. La recepta original. Ha tingut que buscar-me-la i ella mateixa em dia, busca la recepta, sobretot en la picaeta, que després el veurem quan fem el plat. Sobretot la picaeta, és un secret, vamos, ni el de la Coca-Cola. Això és inalterable. He tingut que adaptar, segons els meus criteris, a lo que ella feia. Segur que no té res que veure en el que ella feia, per supost. Per supost, tot el respecte als nostres majors. Però bueno, pense que he arribat a... L'has encertat, no? Quasi, si no, poquet falta. Pues el que anem a comprovar és a veure quins són els ingredients, quins són aquests truquets que fas per a que tinga tan bo aquest conill en tomàquet i gamba que de segur ens va encisar a tot el món. Així que, si el pareix, Pere, ens anem a aquest show cooking que has muntat així especial per a nosaltres i a elaborar precisament aquest plat tan típic i casolà, tradicional, de la cuina d'ací, de la Comunitat Valenciana i, més concretament, de Beniova, per què no? No? Anem a dir-ho. Conill en gamba a l'estil de Beniova. Exacte. Podríem denominar-lo així. Per a que ningú s'enfade, a l'estil de Beniova. Ahí està. Doncs pues anem cap allà i anem allà? Ens presentes este plat. Va, clar que sí, anem. Allà. Ja estem així en aquesta espècie de show cooking que ens has preparat així, a este Mercat Bar. I anem als ingredients, que és lo important. Un conill amb gamba, per supost, de que portar gamba, que sí, és suposo. El que primer anem a afegir a la paella, no? L'ideal seria una gamba roja de Dénia. Sí. Jo he triat una gamba listada. Uh-huh. Podeu gastar cigales, podeu gastar el que vulgueu. Qualquer... Sempre que estigui fresc, no? Exacte, és molt important que sigui un producte de qualitat. Uh-huh. Què ingredients més tenim? Perquè per ací tenim també el que és la tomaca, ceba, un poquet d'all, no? Uh-huh. Des d'ací un poquet de vi. No, és conyac. És conyac, conyac. Sí. Això ho faríem, mira, con la fideuà, tal qual. Volta i volta, marcar. Volta i volta, perquè després anem a afegir-les al guiso. Per tant, molt bé. Marcar-les un poquet i retirar-les. Perfecte. O en temperatura, que sigui algo ràpid, val? Sí, que no aplega a cremar-se molt, no? Jo he agarrat unes gambes registrades i uns carabineros. Uh-huh. La gent pot agarrar cigala, pot agarrar gamba roja de Dénia, pot agarrar qualsevol tipus de crustaci que més li vinga... De gust. De gust, molt bé. I econòmicament, que també sabem que... Per què és tan important que la gamba siga fresca i més autòctona o més de Dénia, no? Perquè després s'agafa també, claro. Solta i se gustet, no? És un producte molt, molt barat, molt, molt bo. I és important, per supost, ja no, jo no sols en els crustacis, també en la carn, en qualsevol producte que gastem, és molt important que el producte siga fresc, que siga de qualitat, que no estiga processat, que no estiga injectat. Sempre hem de buscar algo potent, això es queda en el plat i al final el resultat del plat és, òbviament, millor, molt millor si gastem aquest tipus de... I el contrast del peix amb el conill, amb la carn, i aquest contrast, com ho traslladem en el paladar? Com ho fem? Bé, després el provarem, però hi ha molt de maridatge en aquestes dues coses. No sabria dir-te... Com ho definiries tu, per exemple, aquests sabors, aquesta mescla de sabors mar... I muntanya. Bueno, definiria com una boda perfecta, no? Serien, al igual que
escalamars i el secreto ibèric, per exemple. Dius, com poden caçar? Doncs pues, sí, cacen. Cacen. Sí, cacen, la veritat que cacen. És impressionant la diguem la... Sí, la varietat de productes que es poden mesclar, no?, tal vegada, i que donen priori, un resultat molt deliciós. Exacte, no? Que a priori pareixen totalment ajenos un a l'altre. Sin embargo, després, quan es treballen, posem un poquet més d'oli perquè el conill acceptarà més oli, xuplarà més oli, i no volem quedar-nos sec. El conill de primera mà ja parà un poc sec, no? O és una car... És una car dura, no? Bueno, és una car més... Sí, blanca, no estaríem parlant de com de casa, no? De que si, com estem parlant del jabalí o demés, sí. Però no és un pollastre tampoc. Es podria cuinar amb pollastre, qualsevol problema, eh? No hi havia ningú. O sea, podríem fer este plat, tal vegada, substituint el qui no li agrada el conill, ho pot fer amb pollastre, pollastre, no? Cap problema, no hi havia cap pollastre. O sea, cap pollastre, cap problema, disculpa. Posaríem dos trossets per cap, anem a cuinar per a quatre persones. Què estàs concretament afegint de la part del conill? Quines són les parts que... Estic posant un sencer. És important trossejat. El fetge, al igual que fem la paella, que molta gent li agrada... El fetge, molt bé. Que hi ha gent que se'l menja abans de la paella. Exacte, és el que passa sempre, passa com les mandonguilles quan les fas, no? Que quan et dones compte dius, però on estan les mandonguilles que he marcat i de tres, no? Ja se les ha aixecat algú. Bé. Ja, tens fam, estàs ahí pendent un poc de la paella, quan no et dones compte, pam, ja te l'han fotut. Bé, ara incorporarem el resto del conill, anem a marcar un poquet el que és el fetge i a retirar-lo. Per a que no es creme, per a que no sobrecoga, val? Quan després tenim més cocció, no hi ha problema. El marquem per les dues parts, és una cosa que es fa en seguida. Sí que un poquet el foc ha d'estar fort ara per a sellar bé el conill. Posarem com dos trossets per cap, estem cuinant per a quatre persones, val? Marcarem el conill, així. Es tracta de sellar la carn perquè no solti els jugos. Solta molta aigua aquest tipus de carn, aquest conill? No sol tenir molta grasa, a més, m'estàs veient, no hauria de soltar molta substància. Més bé després les verdures que incorporarem, com són la tomaca i la ceba, li donaran aquest puntet, també l'all. I pensar que hi ha gent que estira les mans al cap quan pensa en conill. Bueno, jo tinc vivències de quan, clar, treballava en un lloc de menjar per emportar, jo... arrosser, en definitiva, com arrosser, no? L'arròs... És la teua especialitat, no? Sí, diguem que sí. I clar, a l'hora de vendre-ho, a la gent li dius, tal, què porta això? Li dius, tal. I ràbit. Ràbit? Es quedaven com... Està menjant un gos. Claro, és com nosaltres sempre hem dit, no? I sí, és impressionant. Els japonesos mengen cucs, mengen... Insectes i, bueno, és una cosa habitual allí, no? Exacte. Per nosaltres, el conill també és un producte que utilitzem molt, no només en la paella, sinó en altres guisos. I el conill, així, Hispània, tierra de conejos, és que la traducció és literal, això és el que hi ha, sí. Bé, una volta ho tenim, aprofitarem la ceba, que a part de donar-li sabor, desglaçarà. Si ens queda en la paella algo agarret i demés, l'aulla de la ceba el que farà és desglaçar i traurà aquests sabors i es despegarà, diguem, el que és el fondo. L'oli cremat de baix, no? Molt bé, això és. Molt bé. Podem donar... Sí, bé, gent que tu això ho vius moltíssim, eh? M'agrada, la veritat que sí. Ho noto, no?, que fas, li dones i li poses molt de sentiment. I, vamos, en un principi jo no era cuiner, jo la veritat, si veiem que li falta oli, com he dit abans, afegim un poquet més, perquè ja li dic, que xupla molt jo i no volen que se'n sapigui. La veritat de la ceba, que ja ve, Això és pornogràfic. Què seria del menjar sense ceba? Molta gent diu, és que tot porta ceba, i és que si la ceba li dona... Així hasta el cafè porta ceba, a molts clients li fas la broma. Así, ajo, es que soy alérgico al ajo, soy alérgico a la cebolla, bueno, pues así hasta el café. O sea, ya, claro, estás pro fotut. Así en España está pro fotut. Bé, una volta tenim la ceba, incorporem dos dents d'all. Dos caps de la llet. Sí, que després retirarem per a fer la picaeta. Val? Un poquet, al costat.
si ens estiguera veient ara mateix la cuina de Valreno, ens diria, ai, li falta això, li falta lo altre. Segur, no, dius, segurament ens diria, Pere Aixina no, Pere Aixina no. Pere no, Pere no. I però... segurament tinc raó. Sí, bueno, segurament tinc raó. Al mateix temps, Pere fa el seu pollastre en gambes particular i el millor, i aquesta recepta teua, bueno, al final acaba... Si els teus filles acaben heredant, no? Exacte, molt bé, exacte. Ixa és la idea. Vale, incorporem la tomaqueta i esperem a que solte tota l'aigua. Anirem menejant fins que solte tota l'aigua. A més es veu ben doradet el conill, s'ha fet ràpid, eh? Sí, ha marcat ràpid, ha de sellar-ho, com veieu. Sí. Les proteïnes s'han de cremar, això diu efecte maillard, maillard la carn. Sí. És simplement cremar les proteïnes, donar-li la costreta per a sellar la carn i que els jugos es mantinguin dins de les propietats de lo que és la carn, no es queden... És com sellar, ficar una cobertura, una costreta per a... Queda una cobertura intensa, no? Que exacte. Quan la cuines es queda ahí. Bé, ja tenim... Salpimentarem la carn. Has posat la ceba, la tomaca, el allet... Ara salpimentem. Pimenta negra. Val. I sal. Ja va agafant forma, eh? I oloreta. I oloreta. Que els nostres televidents d'Estia a la taula no ho saben. Encara no arriba. Perquè no arriba, però nosaltres tenim així ara mateix. I a més, a l'hora de dinar, que no te conté més, saps? Tenim a tot el mercat loco. Així tota la gent ara mateixa... Bueno, i anava a preguntar-te, perquè quan estàs cuinant, imagina els fogons de Mercat Bar, la gent que s'apropa, que s'acosta, «Eh, Pere, ja estàs cuinant!» Però això és lo, exacte, això és el guai del mercat, no? El poses a fer qualsevol cosa, faig el que vagi, «Què estàs fent per ahir? Ai, ui, que tenim pa dinar, ui, tal!» És el guai, no? Que la gent ve a comprar el pa per matins, «Ah, però avui faràs paella, em passaré després, avui faràs tal!» «Què estàs cuinant? Què estàs fent d'ahir? Estàs tornant a pebre, veritat?» tal. És... molt familiar, la veritat que és molt plena molt, no? Com a cuiner el trato personal a la gent, el poder parlar amb ells i a més, com he dit abans, això està canviant, el mercat va més i mola molt, la veritat, mola molt. Estic molt content d'això. Bueno, s'ho afegirem esperant que solti l'aigua. Les gambetes les guardarem fins al final, eh? Les gambetes, les no gambetes volen... les fem ahir o les fem a part? Les, no, no, les clavem ahí, vull dir-te... Sí, sí, les... ho incorporarem, però com és una cocció més lenta, anem a fer dues coccions. Esta primera cocció serà de 15 minuts, ara incorporarem el conyac. El conyac, bueno, hi ha que dir que el conyac, òbviament, té alcohol. Per qüestió de seguretat, jo, com si fer un cremet, ja li he llevat el, diguem, alcohol per a que no... Fent la flamera així, no sí, però així cremant, val? Però bueno, qui se t'avisca flambejar a casa és perfecte, val? Perfecte. Val. Una volta ja la tomaqueta va agarrant forma, l'incorporarem el conyac. Una copeta de vi, menudeta. Més o menys una mitja copeta, no? Serien com 10 centilitres. Perfecte. I ahí és quan comença ja el xup-xup, no? El conyac li dona aquest dolçor també, aquest puntet tostadet del conyac, li dona... Jo, a mi m'agrada molt gastar-ho també en els fondos per a peixos, per a un fumet, per a fideuà i de més, m'agrada molt gastar el conyac, a mi no, a moltíssima gent ho fa, perquè li aporta aquest, ja t'he dit, aquest tostadet, aquest sabor... Ja no s'arriba, l'oloreta sí, al conyac, és... que bo, eh? I que bo és un plat com este, en un pa que tenim així que ens has presentat, mullar, pim, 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 bueno, una això és... Una barra sencera cau, segur. Això segur. És... Vamos. Ja no és menjar-te la gamba o menjar el conill, és la barra de pa que el xaques mullant el calder, no? Això és el millor, que està molt bon a la carn, que està molt bon en les gambes, però és que aquest caldet, aquest mullauret, això és glòria, vamos. Si veiem que ens quedem sense... Seguirem sofregint, val? Si bé, podem incorporar un poc d'aigua. Anem tastant, anem corregint de sal en funció de com veiem. Exacte, perquè no quede desgrassat, no? Exacte. Estem veient que, a més, ara faràs una salseta a part, no? Sí, mira. Una picaeta a part. Això, com comentava abans, la picaeta. El secret d'este plat és la picaeta. És la picaeta. És la picaeta. Bé, la picaeta que porto, molt fàcil. Avellanes tostades, almendres tostades, julivert, un poc de sal, incorporarem els dos allets que han ficat així, que han agradat un poc de gustet, retirarem i també esclavarem en la picaeta i
ara ve la meva aportació, que no és la verdadera. El toc secret de Pere. I així la senyora Pere va dir, no porto galleta. Bueno, jo li poso galleta Maria tostada. Per a què? Per donar-li aquest puntet de tostaé, de sabor, també un poquet espessant. No és la recepta original, però... Escolta, és el teu punt. És la meva versió. És el teu ingredient sorpresa. Anem a notar-ho, galletes Maria. Uh-huh. Bueno, ahí queda, anem a veure després el resultat. Jo, de moment, ho dono per bo, eh? Bueno, ahí no n'hi ha que controlar un poquet que no es quede sense oli, no? Ara estaríem sobre 20 minutets, 15-20 minutets, com diguem que pujant, baixant, controlant que no se'ns apegui, per a que la tomaca tot s'integri tots els ingredients i tinguem... Estaríem uns 15 minutets. Ara incorporem la picaeta. El secreto de la corona. El secreto que ja havien dit que portava avellanes tostades, almenes tostades, sí. Julivert i sal. I els sellets que hem retirat també. Picaets. En el morter, en la batidora. I t'oblides d'un ingredient estrella. Les galletes. I les galletes. Ahí m'has pillat. Que ho deixes, que... Jo, volies, jo sé que vols amagar-ho, però no. Ja no, ho has de pelar. Quan vaig al poble van a xillar-me. Ahí em venia, opa, que estaran tots quan arribes. Pere, però què has fet? Galletes no en la picada. Sinvergüenza, dime de tot. Però tenen que provar, eh? Sí. Tenen que vindre a Mercat Bar i provar-ho, sí. I després que opinen. Però sobretot que vinguen i que ho proven. Ja està, això està... En un punt. Quant de temps té que estar més o menys... Si diguem com ara, que està quedant-se un poquet tal, incorporem. Un poquet d'aigua, no? Ho provaràs de sal, imagina, per si t'has que afegir. Exacte. Deixarem que s'incorpore un poquet, al minutet ho provem de sal, ho corregim si farà falta. I ho sabrem en seguida. Jo no n'hi ficaria. Tu n'hi ficaries. A tu t'agrada que estigues sentidet, no? Hem de deixar-ho al final, perquè després les gambes també li portaran un poc de sanguinitat. Ah, molt bé, igual ahir... Ja sí, sempre estem a temps. De posar sempre estem a temps. Molt bé. Bé, ho deixaríem 15 minutets. 15 minutets. Baixaríem tal volta un poquet el foc, per a que no patisca de més. Molt bé. I ja ho tindríem. Doncs pues ho deixem ahir. Que cogo. Que faig el xup. To get by, doesn't make it easy. The other piece of my heart moves slow. Somewhere in the great unknown. When I return from the afterglow, will you carry me like I am whole again? Wait, hold on. Bé, ara és el moment de col·locar les gambes, no? Passar els 15 minuts fent xup-xup. La gamba tampoc vol molta potència, li baixarem un poquet del foc i incorporarem, en este cas, aquestes gambes que abans hem marcat, abans de començar... Exacte, les que havien retirat, com si fer una fideua. Igual, les incorporem. Les carabineros, en este cas. Jo posaria un parell de peces per cap. Aha. No és un pla que digui ser contundent. Aquest plat, per exemple, ara mateix, per a quantes persones seria? Per a quatre persones. Per a quatre persones. Tinguem en compte també que porta una salsa, que vas a mullar pa, que vas a... Saps? Va a ser... És que dius, ostres, dos o seis, dos o set, sí. Sí, però sí. Després, però a veure qui s'ho acaba, La barra de pas encena també te la fas. A veure qui s'ho acaba, molt bé. I, per supost, abans de provar este plat, els encurtits per a tindre ahí un... Per supost. La samorra... No hi ha almorzar o dinar... Que no, sense que es olives xacaes... Sense vitets. Clar, els vitets. I el pa, com han dit, per mullar. El pa ja ho dona per fet, que el pa té que estar, és la gina. Exacte. Molt bé, i ara quant de temps té que estar 10 minutets. 10 minutets? Anem menjant-les. Molt bé. Si no serà millor. Anem menjant-les per a que solten el seu sabor, també per a que xupen el sabor de lo que seria el caldet. Perfecte. Tornarem a provar de sal i corregirem si farà falta. Molt bé. 10 minutets, ja el dic, no ha falta pujar molt el foc. Per a no quedar-nos, encara que va soltar substància encara, per a no quedar-nos sense caldet. I això fa una olor que jo ja no em conté a aquestes hores del migdia. A morir-se. Com estem així, en Mercat Bar, en el Prado. Bueno, ho deixem ahir, aleshores 15 minutets. Ara 10 minutets. 10, va. 10 minutets, a un foc més suau. Uh-huh. I que acabem. I ja estaria, sí. Molt bé, doncs pues ahí està. 10 minutets, ens esperem, vinga. Va,
Vale, ahora es el momento de emplatar. Ya no, te diría. Ya está ya todo diría. Ahí sí. En Justit. Apaguem. Es que tiene una pinta... Bo... Y es la hora de emplatar. Anem allá. Això també és un art, el tema de l'emplatar, eh? Moltíssim, perquè hi ha, quede bé hi ha molta gent. La pateta que bota, això és la bona. Ahí está. Pareix que no, però el conill té, també té petxuleta, eh? A mi m'agrada molt, és més finet que el pollastre, sí. La veritat que... I és un producte que en Espanya tenim mogollós. De fet, estan tinguent problemes ara mateix ja d'excés de conills. Posem el conill, el decorem dalt en... Les gambetes. Les gambetes i després la ruixarem... En la salseta. En la salseta. Esa salseta entre el conill, les gambes, la picaeta, el conyac... No. Això té que tenir un sabor increïble, vamos. Jo penso que sí, a veure. Ara em diràs. Ai. Anem a ficar més gambes. Mai n'hi ha poques. És com el formatge. Mai n'hi ha. Mai n'hi ha prou, eh? Bé. Molt bé. S'hauríem... Sí. Després, aquesta salseta, bé. I la incorporarem per damunt, la banyarem ben banyada, que agafi tot el sabor. L'incorporem tot. I ja ho tenim. Sí, això ho deixarem més apartat. Y ahí está, el plat estrella de Pere. Eixe conill amb gambes i tomaqueta que ha quedat de meravella. Sí, senyor. Bueno, Pere, ahí está el resultat. Un plat senzill, però al mateix temps en una varietat de producte i una elaboració senzilla, però al mateix temps complicada, no? Perquè hi ha que saber combinar els productes. I saber donar-li el toc que tu li dones. Exacte, tratar a cada ingredient el temps de cocció que ell necessita, incorporar-li la picaeta, com han dit, i ell tenim el resultat, superfàcil de fer per a qualsevol persona en casa, no fa falta tindre moltes nocions de cuina, simplement de respectar els temps de cada una de les carns, les seves coccions, i ahí està el resultat. Ahí està el resultat. Així a Destí a la taula, recordem, amb Destí Safora i els restaurants adherits, per supost, a este programa, que anem a anar un per un. I avui ha tocat així a Mercat Bar del Prado, i avui així a Destí a la taula. Jo vaig a provar este conill amb gamba. Anem a veure què diuen en Beniopa, però jo crec que van estar molt orgullosos de tu. Ho estan, ho sé. I a més, amb tot el que has aconseguit tu i la teva dona, que esteu al front d'este negoci i que va per llarg. Així que així te trobarem a la plaça del Prado. Convidem a tot el món a que passi a Mercat Bar i a que deguste plats com estos, com este conill amb gamba, que pareix una cosa, però després té la marinera. Anem al lío i ho provem, Pere? Anem allà. Gràcies per tot, eh? Gràcies a tu. Per convidar-nos i per tractar-nos tan bé. Anem allà, anem a provar-ho. Este és el plat d'avui, així a Destí a la taula. Bon profit. Bon profit.